Benvinguts al videoblog Esgarrinxades Utòpiques. Avui parlarem d'Aventures i desventures de Joan Orpí, del Max Besora, publicat per Editorial Malaserves. Bé, d'entrada deixeu-me que us llegeixi el títol complet. Aventures i desventures de l'insòlit i admirable Joan Orpí, conquistador i fundador de la Nova Catalunya. Digueu-me si no és veritat que el títol, en aquest cas, defineix perfectament el que hi trobarem en aquesta novel·la. Doncs sí, perquè aquesta història d'aventures i desventures és una mena d'homenatge paròdic i delirant de les novel·les cavalleresques. Segons el Max Besora, el Joan Orpí és un personatge històric que a meitat del segle XVII va viatjar de Barcelona a Sevilla i d'allà a Amèrica en l'època de la conquesta del continent i que va esdevenir el governador d'un virregnat de la corona de Castella, que ell va anomenar Nova Catalunya. També, segons Besora, aquest personatge va fundar allà, a les selves de Veneçuela, la Nova Barcelona i la Nova Tarragona, per exemple. Entre moltes altres coses, del text de Besora sorprèn el llenguatge dels personatges, que parlen com a les novel·les d'aventura, com ara el Quixot, barrejat amb expressions totalment actuals. Però també sorprenen les situacions absurdes, les aparicions estel·lars de personatges com el Serrallonga o el mateix Cervantes, els protagonistes deformats i impossibles, els paisatges de les selves americanes i, evidentment, sobretot, les aventures i desventures d'aquest protagonista, tot sovint desgraciat, que pateix tots els mals possibles que pot patir un conquistador de territoris inexplorats.